Molt satisfet del treball que s'ha fet avui. Hem demostrat que no érem tan dolents com vam perdre Figueres per 4-0, ni tampoc som tan bons per vés a saber quines coses, però que sí que és cert és que la gent avui ha disfrutat, tot i que no han pogut gaudir d'una victòria. La gent ha marxat una mica satisfeta de la imatge del seu equip, de l'orgull que hi ha posat al llarg dels 90 minuts. Sentimenduekin trafikatzen, albistekietan rokan